Net. Pero los suyos para empezar hay billetes coloridos que van en dos líneas, unos con sentido y otros para que se cruzan. El padre tiene que tener un sitio de unión. No hay nada social. Y digo, por los puntos de economía, fácilmente. Y luego, prefiero tener un problema de salud y estando. Yo estoy hablando así. Y luego mira, el teléfono que no controla, yo le empecé a preguntar Avui està fent juvenil? No, ara l'estan posant la nota. No ho sé. No, l'estan posant ara. 14 no ho sé. Vinga, tira. Punta. Ah, molt bé, ja està. Vinga, s'ho col·loca bé. Has de caure en una línia en concret. Passar-les. Ah, vale, però això aquella és la pitxoneta. Sí. Quita ahí. Bien, aquesta millor. I 19.300 ara. Bueno, doncs han de caure sobre els 19. La nota. 18 al 19. Vinga, tu. Va. Vinga. Bien! Aguanta-la. Bé, Kimber. Vinga, toca. Toca! Molt bé, 2 collons. No ho ha fet mai, en tot l'any. Vinga. Cama dalt. Deixa dalt. Això mola. Vinga, a poc a poc. Suau. No ha arribat, No, que no repeteixi. Àngel, que no sé si se'l comptaran o no. Has comptat? Tothom està llançant-los, però no li he canviat. Fa maco, Té molt bona línia, el Quim. S'estira, treballa molt bé. I ara surt bé.